Catalans, catalanes, reina Elisabet II... Aquesta setmana he anat a Londres a la cimera de líders liberal-demòcrates. M'hi han convidat perquè sóc líder, liberal, demòcrata, i perquè vaig acceptar viatjar en low cost sense facturar maleta. Allà he pogut fer coses típicament angleses, com beure te, conduir per l'esquerra o combinar xancletes amb mitjons blancs. Però no només he anat a Anglaterra a fer turisme. M'hi han convidat perquè expliqués com hem retallat per sortir de la crisi i també he defensat la necessitat del pacte fiscal. Ho he fet en el seu idioma, un idioma que he pres llegint grans clàssics de la literatura anglesa com Guillem Shakespeare o Jeroni Stilton. Us reproduiré aquí el meu discurs a la cimera. Hello, I am Arthur Moore. The Spanish tailor is rich, but the Catalans are poor. And it's an injustice. Catalonia needs right now a fiscal pact to gestionate the money. But Spain says no. Says, see you later, alligator. Says, au revoir. Catalonia needs the money because if not, I will use the scissors again. I no està al forn per a muffins. I don't have more things to record. Maybe the hair of Duran i Lleida. It's a joke. He is calp. Aquest no el varen entendre. So please help me. Thank you, oh, your baby in my heart. Això últim no sé què vol dir, però ho diuen a totes les cançons. Com us podeu imaginar, el meu discurs va ser un èxit total. Em varen aplaudir i després tots els membres ens vam agregar al Facebook. Un nou èxit de les nostres relacions internacionals. Guru Mundial! Gràcies. Catalans, catalanes, reina Elisabet II, visca Catalunya, with illusion. Conduir per l'esquerra o combinar xanquetes amb pífies.